que avui s'inicia una etapa de hibernació de la construcció nacional de Catalunya. S'obre un parèntesis. La presidència del president Montilla és del tot inoportuna, coincidint amb el necessari desplegament de l'Estatut per la seva dependència orgànica del PSOE. El nou govern tripartit 2 neix amb dèficits formals. Des d'un punt de vista jurídic, institucional, la vicepresidència és una vicepresidència bluff. Programàtics, clars incompliments pel que fa a la paritat.